Hola, què tal? Benvinguts al Pren Nota, una setmana més amb tots vosaltres per oferir-vos una selecció de les activitats que podeu fer durant els propers dies. I comencem avui parlant del Club de Lectura Crims.cat, que organitza la Biblioteca de la Bòbila. Aquest dimecres es parlarà de l'obra Lluny d'aquí, de Jaume Benavente. Es comptarà, evidentment, amb la presència d'aquest autor. Una novel·la negra amb un protagonista que, quan pensa que ho ha perdut tot, es posa a investigar l'assassinat d'un amic del seu pare. Això el portarà a descobrir enigmes i secrets del barri barceloní d'Horta, un escenari inèdit fins ara en el gènere negre.